Tens el YouTube obert també, no? Sí, sí. Ara. Molt bon dia a tothom. Em sembla que estem en l'aire. Benvinguts a aquestes jornades que des de fa molts mesos, gairebé ara o farà un any ja, el Museu d'Art de Girona i l'Institut Català de Recerca en Patrimoni havien programat Tinc un petit problema de so. Tenim un petit problema de so. Bé, continuaré. Em sembla que està arreglat. Doncs us deia que les havíem programat com a culminació de l'exposició Falsos Verdaders. La mostra que, com sabeu, culminava també l'operació de desemmascarament dels falsos Pere Mates, que va requerir sumar els esforços durant molt de temps tant de l'equip del Museu d'Art de Girona com del Centre de Restauració de Béns Mobles de la Generalitat i també dels historiadors que ens hi vàrem trobar involucrats de la Universitat de Girona i de l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural. Com podeu suposar, i ja han dit el director de l'Institut i la directora general, les havíem pensat en un format molt diferent, presencials i amb algunes ponències més, però tota la planificació va quedar completament trastocada fa uns mesos, com està quedant trastocada la nostra vida i també com està sent arrasada la de massa gent. Tanmateix, aquest context, que també ens obliga a fer de la necessitat virtut, avui estem molt contents que la proposta final del projecte expositiu arribi a bon port i que aquest format també us hagi interessat i, com deia la directora general, hagi permès una assistència impossible d'acollir en un espai real. Estem segurs que tots i totes contribuireu a fer realitat un dels objectius del projecte, un dels objectius que depenia de la celebració justament de la jornada, el de completar
el relat expositiu amb unes altres mirades. Segur que totes interessants, totes suggeridores i complementàries al discurs que s'ha proposat des de l'exposició i que trobeu, diguem, exposat en el catàleg. Qui sap si fins i tot trobarem mirades alternatives o interpretacions alternatives que difereixin en algun punt del punt de vista dels organitzadors. Com sabeu, els que heu vist l'exposició proposa una reflexió que diríem més aviat panoràmica del fenomen i que manté una posició que els comissaris creiem combativa envers les falsificacions i els seus autors. Hem estudiat les estratègies i els raonaments dels falsificadors que de vegades ens han semblat enginyoses i estem convençuts que estudiar-les fa un gran servei a la causa del patrimoni, però cap d'ells ens sembla un personatge admirable ni mereixedor de cap reconeixement, més enllà del que, de manera paradoxal, li servim un cert reconeixement en estudiar-los, en tenir-los presents. Però entendreu que el nostre enfocament no podria ser un altre, gairebé per motius quasi de psicologia personal, atès el patiment que durant mesos ens va procurar la peripècia que ha estat el nostre punt de partida. En qualsevol cas, sabem que el fenomen ha generat una gran varietat d'acostaments i percepcions i, sobretot, que ha engendrat experiències tan o més intenses i interessants que la nostra i moltes d'elles molt més ambicioses, perquè les han posat en marxa institucions molt potents en el món dels museus internacionals. Avui volem que aquestes experiències diverses siguin les protagonistes. Volem aprendre d'elles, reflexionant-hi, mostrar fins i tot tipologies de falsificació i protagonistes, els delinqüents o els damnificats, que estan absents a l'exposició, a fi de culminar un procés que nosaltres sempre hem vist com un procés personal d'aprenentatge, el procés que ha significat per a nosaltres el cas Mates, l'anomenat cas Mates, que d'alguna forma avui tanquem. I pensem que el tanquem d'una manera, ja s'ha dit també, feliç, gràcies sobretot a la gosadia i a l'exigència ètica del Museu d'Art de Girona. Tenim la sort avui que ens acompanyen excel·lents professionals que coneixen molt bé la qüestió, alguns, a més, hi conviuen o hi topen i hi han topat, que han tingut la gentilesa d'acompanyar-nos. Els teniu en el programa, consten en el programa, amb un breu resum de la seva trajectòria, però els recordaré una vegada més, per ordre d'intervenció. En primer lloc, el doctor Marc Balcells, que és criminòleg, professor de la Universitat Oberta de Catalunya i investigador del grup de recerca Sistema de Justícia Penal. La doctora Kathleen Koopmans, sociòloga del coneixement i de la cultura visual i investigadora de la Universitat de Linköping. El senyor Ramon Mas, historiador, crític d'art i comissari d'exposicions. El senyor Artur Ramon, antiquari i escultor. Perdó,
per tu, Ramon, perdoni. Encara no. Seria més aviat dibuixant, escriptor. El doctor Albert Velasco, col·lega i professor d'Història de l'Art de la Universitat de Lleida, la doctora Greta García, restauradora de l'Institut Valencià de Conservació, Restauració i Investigació i presidenta del Comitè Científic de la Fondazione di Ricerca Scientifica Amedeo Modigliani. I finalment, només finalment perquè hi participa al final, el caporal Pere Canal i Pedrosa, de la Unitat Central del Patrimoni Històric dels Mossos d'Esquadra. Els agraïm a tots profundament que hagin acceptat la nostra invitació. Seguidament, passo la paraula al meu company, col·lega i amic i cocomissari en aquesta exposició, en Francesc Vidal Peix. Hola, bon dia. Bé, ara. Gràcies. La meva intervenció aquest matí serà molt breu. Només subratllar una mica el que ha dit el Joan Bosch. Sobretot en aquesta celebració d'avui, en aquesta mena de, deixeu-m'ho dir així, aquesta peixera de la cultura. Ens trobem tots dins d'aquesta càpsula en la qual hi tenim cabuda molts de nosaltres que ens ha interessat poder portar a terme aquestes jornades. Només també dir una cosa, avui dia això, un format així representa ben bé una festa major. És una festa major final d'aquesta exposició que ens ha estat una gran oportunitat, en la qual nosaltres també ens ha fascinat el tema i hem après molt també, i em sembla que els resultats són evidents en aquesta voluntat de fer també una mirada àmplia, molt coral, polièdrica, i en la mesura del possible també la nostra intenció és que fos també molt pedagògica. Justament per això i també perquè per aquests temps que corren, la directora general, Elsie Bar, el Joaquim Nadal, director de l'Institut Català del Patrimoni Cultural, la Carme Closellas, directora del Museu d'Art de Girona, tots plegats, crec que des del comissariat, des del nostre punt de vista, també els volem felicitar per haver estat valents, per haver-nos donat també aquesta oportunitat. També us he de dir que en unes condicions presencials, la idea d'aquesta jornada hauria estat fer-la segurament amb convidats de nivell no només més proper a l'àmbit català i espanyol, sinó també la nostra idea era obrir-la una mica més a algunes aportacions que haguessin estat de col·legues que haurien vingut de diferents parts d'Europa, però les condicions d'aquesta pandèmia actual ens ha fet fer una mica amb un format una mica més reduït, d'igual qualitat, ja ho veurem al llarg de les aportacions del dia, i que espero que tots plegats hi gaudim molt. Per la meva part, res més. Només desitjar-vos que també passeu una molt bona jornada i donaré pas ja de manera immediata a un petit vídeo introductori en el qual veureu una síntesi del que va ser el que n'hem anomenat el cas Pere Mates. Molt bon dia a tothom. Tot, absolutament tot, feia pensar que les obres eren autèntiques. En un país com el nostre, en el que costa tantíssim adquirir obres, s'havien comprat aquestes taules amb molta il·lusió i quan van arribar aquí al museu, la restauradora ja hi va veure alguna cosa estranya. Els tècnics de la Generalitat confirmen que les 3 taules del pintor Pere Mates del Museu d'Art de Girona són falses. L'error s'ha descobert arran de la subhasta a Madrid dels originals que el Departament de Cultura ha adquirit per 36.000 euros.
És un cas una mica rar que t'apareguin unes obres idèntiques a unes altres que tu ja tens. M'adono que són taules molt coincidents. S'assemblen moltíssim, però no són iguales. Podem dir el que no és, però no podem dir el que és. D'alguna manera se n'enriu de tu i de tot aquest sistema, no? Que un museu exposi un fals pot ser un motiu de desprestigi. Tot això genera molta atracció, tot i que és molt trist, perquè quan li passa a un museu realment és un daltabaix. Sabíem quin era el context en què s'estava produint aquesta operació i que ens podíem enfrontar a l'evidència de que les taules adquirides en el 2010 eren les falses. No sabíem res, no sabíem si el que anàvem a veure ens tornaria a despertar la inquietud o tindríem la certesa de que eren bones. Detectar falsificacions no és senzill, hi ha falsificacions molt ben fetes i en aquest cas estem parlant d'unes falsificacions que no són fetes d'ara. El problema és que quan passa els anys o passa el temps i amb voluntat o no, doncs això apareix al mercat com si fossin obres d'aquest autor, quan en realitat no ho són, aquí és quan comencem a parlar de fals. No som únics, no ens ha passat només a nosaltres, en el Museu d'Art de Girona, ha passat a molts altres museus internacionals. És difícil dir si t'estan enganyant o no. S'han de tenir especialistes, s'han de fer proves, s'ha de mirar els pigments, s'han de mirar moltes coses. El pigment blau era un blau de Prússia descobert a principis del segle XVIII, per tant, aquelles taules, evidentment, no podien ser d'època del Renaixement. Tot això va sumant i això és el que confecciona allò més proper a una veritat. Ja que tenim els falsos, ja que tenim els verdaders, anem a explicar els falsos verdaders. El món dels falsaris, dels impostors, que produeixen obres, i molts d'ells amb la voluntat d'enganyar museus, i que quan els enganyen fins i tot hi disfruten. Que és un món extraordinàriament important i que té una afectació gravíssima sobre el patrimoni. La falsa i la bona al costat i anem preguntant a la gent, no tothom l'encertarà, hi ha molta gent que ens dirà quina és la bona i quina és la dolenta, però al revés. Que les admires fins al moment que saps que probablement t'estan enganyant.